sentits. L'informatiu cultural de Catalunya Informació. Llegim, els diumenges a la tarda anàvem amb la mare, la meva germana Rosa i el meu germanet Carles a un cinema que era el principal a la Via Laietana. Era un cine de reestrena on podíem veure dues pel·lícules i el nodo. Aquell món irreal que veia a la pantalla em feia somiar en un món possible, em transportava, em feia viure com a propi aquell món on la gent era guapa, ben vestida, que s'estimava, passejava, cantava, ballava i era feliç. Creia que el que els passava a ells potser algun dia em passaria a mi i això em produïa una sensació de felicitat i d'esperança en el futur. Doncs aquella nena que després escenificava trossos d'aquelles pel·lícules al terrat de casa seva, aquella nena introvertida i vergonyosa, que sovint se sentia abandonada, que no l'estimaven prou, aquella nena es va convertir en una dona esplèndida, sense deixar mai de ser nena, i també en una actriuassa que diumenge que ve rebrà el Premi Gaudí d'Honor. Sentits. Edita i presenta Adolf Beltrán. Montserrat, moltes gràcies per venir aquí als Sentits. Gràcies a vosaltres d'haver-me convidat. Deus estar il·lusionada per sí. diumenge. Et volia preguntar si, si t'escriuràs, tu que tens traça per escriure. I ja ho tinc escrit. Ah, ja ho tens escrit. <laughs> no ens diràs pas què diràs. Bé, doncs dono les gràcies, recordo uh -huh. els vells còmics amb els que vaig treballar, que ja no hi són, uh -huh. amb aquella il·lusió que ells sentien per l'escena, malgrat la... tota la pobresa que hi havia al nostre voltant. I amb les meves emocions, amb aquella gent meravellosa del teatre, sí. La veritat és que per molta gent aquest any, ja portem uns quants anys difícils, però aquest any ho està sent molt. És molt dur. Eh, hi ha desànim, segurament també hi ha molta ràbia, que no se sap massa gana, cap on eh? adreçar. I molta gana, sis milions d'aturats. Eh? A tota Espanya, i a més a més per la gent de la faràndula, eh? sigui dit amb el millor dels sentits, també heu rebut algunes patacades fortes en aquestes sí, últimes sí, setmanes, sí, sí, sí. la mort de l'Anna, l'analitzaran, sí, la Nita... Sí, sí, tremendo, tremendo. Jo dic, vaig tenir un gran dolor i el continuo tenint, perquè era una actriu meravellosa i una dona esplèndida, i que no tenia cap edat per anar-se'n. Mm. I em va semblar tan injust mm. que li passés a ella, perquè allò que diuen sempre se'n van primer els millors, no sé si us ho haureu adonat, però és veritat. Mm. Sempre desfilen primer els millors. També se n'ha anat en Fernando Guillén. També. I fora del món de l'actuació, fora del món de l'espectacle, també una persona a la qual tu t'hi senties molt vinculada, que era en Moisés Sí, molt, molt. Érem amics. Ens havien donat el mateix dia la creu de Sant Jordi i era un home entranyable. Era tan que... tendre, tan bo sí. i tan intel·ligent mm. que era magnífic tenir-lo com a amic. La veritat és que tots hi firmaríem de tenir una mort com la que va tenir ell, sobretot perquè havia tingut una vida magnífica i va arribar a la saviesa. Sí, que em sembla sí, que tu, sí. no sé si ja hi has arribat, però ja ets molt prou. A prop, la seva eh? saviesa no hi arribaré mai. El que passa que va mantenir-la al cap clar. Tenia 104 anys quan es va morir. I va mantenir el cap clar, crec que fins a l'últim moment. I això és molt important. Perquè viure, si, si després no... No gaudeixes ni de l'amistat, ni del carinyo, ni de la ni ni dels records, ni de res, és una vida molt trista, però ell fins l'últim moment va ser un ser molt viu amb tot el que passava al seu voltant. Mm en aquest llibre que, que acabes de publicar, que molta gent se'l llegirà amb molt de gust, alguns per recuperar ells també el to d'aquella època, d'altres potser per reconèixer-lo, es diu El record és un pont al passat, memòries de l'actriu, la dona i la nena. En fi, ara hi entrarem eh? i en parlarem llargament, però hi ha una cosa que expliques que et va dir en Josep Maria de Sagarra quan tu encara eres una, una noieta, o en tot cas eres molt jove i et va dir un cop allà mateix al teatre, no sé si era el Romea, no? Diu, estigues alerta, Montserrat, comptaràs amb els dits de la mà els que valen en aquest ofici. N'hi ha molts de porcs, més del que t'imagines. Però llegint el llibre no te'n trobes de porcs. Potser perquè els he oblidat. Saps què et vull dir? Sí. El cervell és, és, es queda amb la part més bona que té la vida, si més no, la de molta gent. I els records dolents mires de marginar-los. Jo ho intento. Saps aquella pel·lícula que el que el viento se llevó, sí? que O'Hara deia, més mm, igual, ja lo pensaré mañana. Doncs jo moltes vegades m'he ficat, posat al llit, al cap al coixí, amb una angoixa i he pensat, ja ho pensaré demà. I això fa que amb el dormir vagis veient el que val la pena, que, que, que et faci la vida més desagradable i el que seleccionar el que et pot fer una mica feliç. Et prometo, t'ho prometo, Montserrat, que llegint el teu llibre hi ha hagut algun moment en què he pensat en l'escena final d'allò que el vent s'endugué, amb l'escarlata dient mai més tornaria a passar gana sí, i he pensat sí. que tu, en aquell terrat de l'Eixample de Barcelona, en algun moment també vas dir mai més em tornaria a sentir abandonada, seré feliç i la impressió és que ho has aconseguit No sé si vaig pensar això, però el que sí vaig pensar, sens dubte faré tot el possible per sortir d'aquest por on han viscut els meus pares treballant molt molt per nosaltres, perquè poguéssim estudiar, perquè poguéssim menjar, perquè ens poguéssim de tant en tant fer fer un vestidet amb una modista. Tot aquell esforç que jo vaig veure en els meus pares, i a vegades tan tristos i tan, tan arrossegats per la feina, que vaig pensar, jo, els meus fills, no vull que passin la, la infantesa que vaig passar jo. Que dintre de tot, també t'he de dir, que no em vaig sentir desgraciada. Estava ficada en aquell món que per mi era el món normal. I això que veia, perquè nosaltres estàvem en una porteria, veia el jovent dels pisos, com vivien, com sortien, com vestien, i nosaltres no teníem res de tot allò. Però mai els vaig envejar. Mai. Un sentit especial perquè ens acompanya fins a les 12 la Montserrat Carulla perquè li donaran el gaudí d'honor aquest diumenge que ve i també perquè acaba de publicar un llibre que està molt bé, és El record, és un pont al passat, eh, subtitula Memòries de l'actriu La dona i la nena i t'haig de dir, Montserrat, amb tota franquesa, que hi ha hagut algun moment, l'he estat llegint no sé, no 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 prenguis pas malament això que et diré, perquè no vol no vol ser en absolut una cosa una cosa mal maldita. Tinc la impressió com si tu fossis una dona d'origen aristocràtic, molt senzilla, però com si fossis una dona amb un punt aristocràtic. I llegint el llibre tenes que ets una dona de família molt humil que les veu passar molt i molt magres i amb algunes històries al llarg de la teva vida que realment commouen i posen el el cor en un punt. I parlo sobretot d'una que és el de la comunió a la Muguel sí. um, jo no sé si vas plorar escrivint-ho però que molta gent plorarà llegint aquesta escena, segur eh? sí, no vaig plorar llegint-ho, a vegades havia plorat recordant-ho perquè recordant sobretot el fill d'aquella cosina germana de la meva mare uh -huh. que estava allà tancat perquè era, havia sigut republicà una mica significat que el vam anar a veure que no deixaven que el veiés ningú perquè estava condemnat a mort i que l'única manera de poder-lo veure és que les, els hi portessin les filles, el mes de maig era això, que havien fet la comunió. Com que aquest home no tenia filles, la seva mare, que era cosina germana de la meva mare, li va demanar que jo que acabava de fer la comunió, que l'acompanyés amb ella, que la faria passar per filla d'aquell noi pres. I em, van dir, I em va dir, quan el vegis, digue-li, papa, papa, i efectivament vaig entrar a la, al pati de la model, que era un, unes taques de blanc i negre, unes dones vestides de negre amb unes nenes de la primera comunió que anaven a veure, a veure el, el pare, o potser en alguns casos a la... Elles anaven, es pensaven que anaven a veure l'avi. Em van portar fins, a, fins allà, on esperàvem que sortissin els presos, darrere d'unes reixes... I la, la cosina de la, de la mare em va dir, diu, quan el vegis, et diries aquest i tu digues papa, papa, perquè realment vegin, sap, que pensin que ets la seva filla, eh, que ho faràs, Montserrat, i jo vaig dir que sí. I efectivament, quan va sortir, em va dir, aquest, aquest, i jo li vaig dir, papa, papa, i ell es va quedar molt parat. I aleshores li va preguntar a la seva mare, diu, qui és aquesta nana? I la, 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 la cosina germana li va dir, diu, és la filla de la Francisca de Mas de Barberans i va dir hola maca i va somriure amb una tristesa en aquells ulls que jo encara la veig era tan trista que mirada tan d'un home bo que estava ficat a la presó únicament per uns sentiments d'estima en els seus perquè realment els republicans eren gent que lluitaven per la dignitat d'un poble que quan vaig sortir la, la, meva, la, meva, la, la cosina germana de la meva mare plorant mm. perquè sabia que, que, que l'havien de matar i efectivament al cap d'un parell o tres dies li van comunicar que l'havien matat. I tu encara hi somies, sí. cara, jo a encara, jo, encara tens malsons. Veig aquell somriure tan trist. Vull creure també, no sé si tu també ho vols creure, que segurament el teu somriure, els teus ulls de nena, Segurament van ser el seu últim consol o dels seus últims consols perquè era un home que estava a punt de morir, que el van sí, acabar sí, executant al No, i al que cap de sabia punt. que el matarien, sí, sí. Segurament, segurament perquè la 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 infància sempre humanitza molt tot. I aquella infància meva tan innocent com la de tantes nenes de la meva edat, doncs el devia commoure fins a cert punt. Tu ets una nena introvertida, insegura i vergonyosa a un pas de l'autisme també amb dislèxia, sí. a més eres la mitjana de tres germans, n'havíeu sigut quatre, però on va morir als set anys, i això de ser la mitjana sempre és una mica complicat, no? perquè no t'enduies ni les carantoines de la gran, ni tampoc del petit, però el teatre et va salvar. Sí, jo sempre dic que els mitjans, jo deia, jo, la meva germana gran és la gran i és una noia, i el meu germà petit és petit i és un noi. I jo pensava, jo sóc la del mig, o sigui, no sóc ningú. El que passa és que suposo que els teus pares no ho devien veure igual, és a dir, que potser al cap dels anys te n'adones que t'estimaven més. No, més no, però com estimaven com els altres. No, però ells a més, sobretot la mare, pobret, treballava tant, a dintre de casa, a la porteria, anava a fer feines, treballava tant perquè el pare el vam tenir molts anys al camp de concentració d'Argelers vull dir que després va anar a parar la model. O sigui que la mare es va quedar amb nosaltres tres i la meva, i la meva àvia. I la meva mare treballava, el que no es podia explicar, mm. treballava molt per tirar endavant. Per tant, no tenia massa, massa sentit de l'humor i a vegades no tenia ni temps de fer-nos un petó. Mm, també és molt interessant un, un capítol en què expliques eh, uh, la teva faceta d'actriu i dius que no volies ser actriu. De fet, tu el que volies era actuar, que és una cosa molt diferent. El que volies era recitar, el que volies era sí, llegir. Sí. I per això també pujaves al terrat, allò que comentàvem abans, de casa teva, i aleshores escenificaves algunes de les pel·lícules o escenes de les pel·lícules que havies vist. I a més a més, com més tristes, millor, no? Sí. Com més pobres fossin les protagonistes, millor. Un sentit dramàtic <laughs> tremendo. Sí, perquè, és clar, l'única escapada que teníem nosaltres, els meus germans i jo, és que anàvem amb la mare els diumenges a la tarda al cinema, que veiem les dues pel·lícules i, i el nodó. Generalment anàvem al, al, principal palacio, que deien que estava allà, a la Via Laietana. I jo entrava en un món que m'agradava tant, que la gent era guapa, que anava ben vestida, que s'estimaven, que es feien petons. I aleshores jo aquestes pel·lícules, a l'endemà, me les representava jo amb els pals de, de, del terrat, els de, tu, de posar els fins ferros per estendre la roba. I cada pal era un personatge de les pel·lícules que jo anava veient. I aleshores tenia les, les meves converses amb ells i això jo parlava i jo mateix em contestava, però que era el pal. I això ja em passava de molt petita, perquè quan sèiem a taula, jo era una nena inquieta i feia preguntes que segurament em inquietaven molt a la gent gran. I aleshores sempre em deien, calla i menja. I jo callava i posava una determinada cara. I aleshores el meu pare em deia, menja i no facis aquest pla de l'osso, menja. I vaig trobar un sistema, que era fer-me les preguntes i contestar-me-les jo. I vaig estar així molt de temps, molts anys, i de vegades a la vida, encara avui, penso, per què fan això? per què passa això? I aleshores jo mateix em contesto, deu ser perquè tal, perquè qual. O sigui que aquest vell hàbit el vaig arrossegant. Per què? Sempre continua visquent dintre de nosaltres aquella nena o aquell nen que vam ser. I, I que val... som conseqüència sí. De les il·lusions i dels esforços i dels desitjos d'aquells nens i d'aquelles nenes. I, i no, no el matem, eh? No el matem no el, el nen mai. ni matem la nena. No el matem mai. Tampoc no cal que surti tota l'estona, eh? Ens manté vius, home. Hi ha moments íntims que Exacte. no els podem deixar entrar. I hi ha un cert moment en què escrius el teatre a casa nostra no va sorgir als 70 espontàniament com un bolet. I això té relació amb el que deies abans. És a dir, hi ha tota una sèrie de companys de professió eh, entre els quals la Maria Vila en Pau Garçavall, per la exemple, la Pequita Ferrandis, que no hi ha el gran públic, no? És que dubto, dubto, i tant de bo m'equivoqui, que molts companys teus joves de professió sàpiguen no qui més. són, com si tot vingués dels anys 70, sí. del teatre més contestatari. De lo que nosaltres els actors en dèiem el teatre professional, ells en van dir el teatre comercial. Bé, escolta, mira, mira França, quin tipus de teatre fan? Fan teatre, també fan teatre amateur, i teatre independent, i teatre universitari, per descomptat. Però en el teatre professional, en els actors del teatre professional, els hi tenen respecte i, en alguns casos, veneració. I aquí, en canvi, la gent que ha treballat, que, que ha fet teatre en català en uns moments que era duríssim fer-los, aquesta gent l'hem obligada. Ningú sap qui era aquí. I això és dolorós, perquè això ser una mica ingrats amb la gent que va treballar i que va lluitar per tirar el país endavant. Alguns dels quals uh, són vius, afortunadament, mm -hmm. però potser estan abandonats. És a dir, on són? Què se fet? No? no ho sé, perquè pensa que jo era la més joveneta de tots. Eh? Mm -hmm. Quan vaig entrar, era la més joveneta de tots. I suposo que, com que tots eren bastant més grans que jo, doncs deuen haver passat, com jo dic, cap a l'horitzó. Però també s'ha de dir que hi ha moltes pàgines que, que valen molt la pena per altres raons. Per exemple, n'hi ha una dedicada a l'experiència d'envellir, en què hi ha frases que tenen valor d'aforisme. No? Tot el que s'atura es rovella. Sí. I diu una cosa que, que, sens dubte, és cert, però que a vegades no és tan fàcil d'assimilar. Encara podem donar i rebre amor i sentir el cos, i aquell que no tingui parella, que no és pas el teu cas, doncs buscar-la. Jo vaig conèixer una actriu meravellosa, que també l'han oblidada, que es deia Josefina Tàpies. La Josefina Tàpies tenia 71 anys i encara feia bolos que fèiem per Catalunya. I un dia, parlant ella, perquè era molt parladora de la seva vida, de les seves experiències, com que no es guanyava la vida prou amb el teatre i ella vivia sola en un pis, li va llogar l'habitació amb un senyor que es va quedar viudo, que tenia 75 anys. I aquest senyor de 75 anys, que era un senyor encantador, educadíssim, es veu que, necess... que necessitava la proximitat d'una dona. I diu que a les nits, quan ell es ficava al llit, el, aquest senyor picava la porta i li deia «Josefina, Josefina, deixa'm entrar». I a mi em va dir «I quina cosa, nena, he sentit el cos». Mm. sentint-lo amb ell picar la porta he sentit el meu cos no diguis que no és preciós això home i a més en un programa que es diu Sentits sí, imagina, bé ens, mira. Escolta'm, ens queda un minut i només et volia dir una última cosa i és que potser algú esperarà d'unes memòries d'una persona que té 82 anys doncs no sé que parlis de Déu, que parlis de la transcendència de la possibilitat o no d'un més enllà no en parles en cap moment potser perquè a tu ja en tens prou amb aquest món. Sí, és que jo Déu no el nego. I potser Déu està a tot arreu, en aquest arbre que hi ha aquí davant, està amb tu, està amb aquest company que hi ha darrere de la càmera. Estan amb, amb moltes coses que trobes en el cel, en els estels, en el firmament, en l'alegria de la gent, en la tristesa. Per mi, això és Déu. Jo el senyor barrut aquest meravellós i guapo que ens pinten, acompanyat d'aquest ocellet, jo no hi crec gens amb això. És la Montserrat Carulla que diumenge rebrà el Premi Gaudí d'Honor i que ha passat pels sentits i que ens ha deixat un, com un perfum i t'estem molt agraïts. Gràcies a vosaltres, bona nit. Ara més que mai, la Ràdio Nacional de Catalunya. Ara més que mai, Catalunya Ràdio.